Fa 72 anys que va començar a boxejar i en fa més de 20 que regenta el Club Estrelles Altes, un dels temples de la boxa de Barcelona. Però tot i la seva edat, en Rodri sempre mira cap al futur i ja s'ha fixat en una de les recents incorporacions als entrenaments. Ara mateix aquest rus que sí, només havia entrenat un parell de vegades o tres i va venir d'aquí i em va agradar. I pues no i farem d'ell, el podem posar en que faci d'amateur primer, clar, amateur, però si guanya tots els combats, quan ha fet 7 o 8 combats ja el passen a professionals. Així. D'aquest petit club de la zona franca n'han sortit bons boxejadors com el Josep Gimeno, que va guanyar el campionat de Catalunya i es va penjar la medalla de bronze als Jocs Olímpics de Calgary, representant els bombers de Barcelona. És un esport molt complet, llavors doncs cal tenir una forma física completa, de velocitat, de rapidesa, de reflexes, d'intel·ligència. És un cúmul, diuen que el boxejador és un dels esportistes més complets que hi ha. Potser per això la boxa torna a estar de moda i cada cop són més els joves que s'apunten a Estrelles Altes i altres clubs i gimnasos de la ciutat.